Molt bé, doncs bona tarda. M'agraeixo la invitació i espero que no maleeixin d'aquí dues hores la idea d'haver vingut. El que diré, bàsicament, té tres parts. Una primera part en la que intentaré situar el títol de la jornada que m'han proposat. Una segona part que intentaré desglossar que en podríem dir els components, són les peces del puzzle, i al final proposaré un marc general per situar totes aquestes peces. Haver dit això no significa res, deuen estar tan en blanc com quan havíem de començar, però s'ha de dir perquè es vegi que això d'alguna manera està preparat, que ho està. Quan em van proposar la sessió, la veritat, la meva primera reacció va ser: per què l'hem de fer? Perquè vaig pensar, si no fa cap falta, si ja ens ho sabem. És com aquell acudit d'una persona que va a missa i al sortir es troba una amiga i diu: què, com ha anat avui el sermó del capellà? Diu: ha parlat del pecat. I què ha dit? No estava a favor. Doncs ja ho sabem, que estem a favor del lideratge i els valors públics, i per tant em semblava que val la pena per tornar-ho a repetir. Llavors, per això dic que el primer que em va venir al cap és aquest acudit del Mingote. Aquestes dues persones parlen i diuen: parece que el código deontológico consiste en explicar a los altos cargos lo que las sencillas personas decentes sabemos de toda la vida. Que és una mica aquesta idea de fons. Si ara, mateix a la introducció es deia, si parléssim de quins són els valors del servei públic, doncs bàsicament, probablement podríem fer una llista de manera relativament ràpida. A la introducció s'ha citat la conferència que va fer el professor Xavier Antic a la benvinguda dels alts càrrecs. Jo he de dir que l'he mirada, la vaig seguir molt d'interès, i que no només la recomano ferventment, perquè és una excel·lent conferència, sinó que si algú té la bona voluntat d'avui escoltar-me fins al final i després a sobre mirar la del Xavier, el que jo avui plantejaré és estrictament complementari del que ell va fer. I per tant, tot el que diré dona per assumit el que ell va plantejar. Ell va començar citant el primer capítol de la darrera temporada de l'Ala Oest de la Casa Blanca, en la qual l'escena és que estan allà tots els càrrecs, més aviat estan en to de dir: bueno, això ja s'acaba, ja falta trampera, etc. I el cap de gabinet és igual, posa allà 365 i diu: aquests són els dies que us queden encara per tenir impacte, i només en un dia en el vostre càrrec teniu més possibilitat d'impacte que en tota la vostra vida fora del càrrec. Que és una seqüència, i aquest és el to de la conferència del Xavier, de dir: home, hem de tenir alçada de mires, hem de connectar amb allò que val la pena realment del que estem fent, i hem de connectar amb allò que dona sentit a la feina que fem. Però jo voldria començar esmentant una altra sèrie, The Wire, i com comença també l'últim capítol de la sèrie. L'últim capítol de la sèrie està l'alcalde amb tot el seu equip, també amb la policia, etc., i estan discutint una situació, recordaran si algú ha vist la sèrie, estan discutint una situació en la qual de cop i volta s'ha destapat que una gran campanya que s'havia fet la policia perseguint una mena d'assassin sèrie d'indigents, que s'havia convertit en una lluita política per la campanya electoral de l'alcalde per ser governador en contra de les retallades, dit sigui de passada, que no permetien assegurar la xarxa de seguretat social, i de cop i volta es destapa que tot allò havia sigut un invent d'uns policies que ho havien fet i havien creat les proves falses, i ho havien fet perquè, com que hi havia retallades, va ser l'única manera que se'ls va acudir que els permetessin tenir recursos econòmics que no tenien,
perquè allò s'havia convertit en un afer públic, inventar allò els havia servit per tenir recursos per poder perseguir i fer escoltes a una banda de mafiosos que traficaven amb droga, que va final, que no era que fi, responsables de molts assassinats, que finalment van ser detinguts, i això va ser degut perquè van filtrar notícies als mitjans de comunicació i un periodista es va inventar una part de la història, etc, etc. I tota aquella primera escena és dir, ara què fem? Ho diem o no ho diem? Si ho dic, això que hem fet és una il·legalitat, hem mentit a l'opinió pública, de fet, si dic això se m'acaba la carrera política, però si se m'acaba, però a més s'acaba tota la campanya que estem fent per aconseguir millorar les condicions del sense sostre, un dels caps de policia diu en aquest se'ls ha d'empurar, l'altre diu però és que si s'empura aquest s'hauria d'empurar tota la cadena, el periodista que està allà involucrat, n'hi ha uns que sospiten que això no és veritat i estan lluitant perquè la deontologia periodística no, i així successivament. Ho dic perquè el de l'oest de la Casa Blanca està molt bé, però la realitat del dia a dia quina és? La realitat del dia a dia és què fem en situacions conflictives en les quals, en aquella situació, els valors que sabem posar-los en pràctica és un embolic, perquè hi ha tensió entre ells. És a dir, si a tots aquells personatges del The Wire els preguntéssim quins són els valors públics, segur que tots els sabrien. I tots dirien que mentir no s'ha de mentir, i que s'ha de complir, i tots dirien que s'ha de complir la llei, i a més, inclús donem per suposat que no ho dirien cínicament, sinó que ho dirien convençudament. I el periodista diria que el periodisme és un servei públic i que la informació ha de ser no condicionada pels poders i així successivament. Els valors ja ens els sabem. Per tant, la conferència no fa cap falta. Però ens en poden anar ja. El problema és com aprenem i com creem condicions a les nostres organitzacions per prendre decisions que siguin mínimament coherents amb això que ja sabem, i que el tema no és saber-ho. Per saber-ho, per anar ràpid, per exemple, no perquè siguin d'uns col·legues, sinó perquè estava molt bé, si vostès busquen aquest llibre, tindran la llista de tots els valors públics haguts i per haver. Així, per tant, jo els dono per repassats. Aquí podem tenir els estudis i comparats i què diuen els australians, i què diuen els britànics, i diuen aquests, què diuen els altres, etc. etc. I trobaran, per exemple, els que consten a l'Estatut de l'Administració Pública Espanyola. Amb aquesta llista, amb variacions i amb canvis, i ara aquest és més important, i aquest és menys important, i ara posarem un altre ordre, però aquestes... Primera, les podem trobar repetides a tot arreu, i segona, arriba un moment que ja ens diuen molt i alhora diuen poc. Entre altres coses, perquè aquesta és una altra de les idees de fons que voldria subratllar avui, entre altres coses, perquè amb els valors tots hi estem d'acord mentre no entrem en detalls. És a dir, tots estem d'acord amb aquesta llista, o amb una altra semblant, és igual, tenen aquí la de la Unió Europea, és dels funcionaris de la Unió Europea, i que té matisos diferents, alguns es repeteixen, és igual. La idea quina és? La idea és que estar a favor del lideratge i dels valors públics no és suficient, entre altres coses, perquè moltes vegades el que tenim és frustracions en relació a això. Dit amb altres paraules i amb una altra... Perdó. I amb un altre acudit, que és antic i tremendament actual, usted se dejaría corromper si se trata de una encuesta, mi respuesta es no, si se trata de una fuerza, mi respuesta es no, pero parlem-ne. No? És a dir, aquesta... El repte que tots tenim davant és quin significat
tenen en les nostres pràctiques, en les nostres decisions, en les nostres maneres de fer els valors que anunciem. Per tant, dedicaré bastanta estona a intentar donar elements que espero que algun d'ells pugui ajudar a donar o a situar almenys la resposta a aquesta pregunta. No quina és la nostra llista de valors, sinó què hem de tenir en compte en les nostres pràctiques per saber com els situem i com els convertim en una manera de fer, perquè sigui veritat allò que s'ha dit al començament, de, si no l'exemplaritat, que és desitjable, almenys una mínima coherència. Quan parlem de valors, per tant, què hem dit fins ara? Hem dit fins ara que, atenció, és molt important tenir-los formulats. Per tant, aquella llista no l'he posada per dir això és una tonteria i és igual. L'he posada per dir això és el punt de partida, perquè si no tenim allò ja no ens hi posem a parlar. Ja no podem seguir fent la conferència, ja no podem seguir discutint les coses. Però no n'hi ha prou en saber quins són els nostres valors formulats, sinó que hem de saber també en la pràctica quins valors practicats tenim. I aquí comencen a aparèixer problemes i interrogants que aniré subratllant. En les nostres organitzacions no hi ha només els valors formulats, hi ha també els valors practicats, que de vegades coincideixen i de vegades no. De vegades hi ha uns valors practicats molt arrelats que ningú no ha formulat, de vegades hi ha valors que es repeteixen molt quan es fan discursos, sigui al Parlament, sigui el sopar de Cap d'Any, sigui on sigui, i en la pràctica apareixen poc. Per tant, el punt de partida és que hi ha una tensió entre el que diem i el que practiquem, i que aquesta tensió, i això pot ser un tema també de polèmica i de debat, és mai perfectament resoluble. O sigui, si el somni d'algú és dir que aquesta tensió desaparegui, la meva opinió personal és pues, que s'oblidi del somni. La pregunta no és que es doni aquesta perfecta integració, sinó la pregunta és com aprenem organitzativament i personalment a manegar aquesta tensió. Perquè veuen també que hi ha un altre vèrtex, no només hi ha els formulats, sinó els practicats, sinó també els percebuts. Nosaltres ja podem fer el que ens sembla amb la millor de les intencions, que el que ens veuen és interpretat. Aquí, dit sigui de passada, voldria subratllar una cosa que jo crec que ens costa molt de tenir present i que ajuda a entendre molts dels conflictes que tenim. Perquè això que diré és una cosa que m'ha posat de relleu en l'antropologia i, per dir-ho així, forma part del disseny de la bèstia que som. Estem bé o mal dissenyats, estem dissenyats així, i afecta molt aquest problema que tenim ara, que és el següent, formulat de manera concisa i espero que ho faci de manera entenedora. Tendim a jutjar-nos a nosaltres mateixos per les intencions del que fem, tendim a jutjar els altres pel que fan. Repeteixo, tendim en qualsevol situació concreta en la que estem, jo valoro el que estic fent per la intenció que hi he posat, però en els altres els valoro per la percepció que tinc del que fan. I per tant, molts conflictes i molts debats i molts malentesos i molts embolics són deguts a no ser prou conscients d'aquest mecanisme que portem integrat en el cervell i en la sensibilitat, que ens fa que sempre hi hagi aquest desajustament. Per això, tenir en compte què es percep és molt important. Recordo que una doctora em deia que havia vingut destinada de Saragossa a Barcelona. Em deia, a Saragossa, si els pacients s'han d'esperar un quart d'hora, 20 minuts, no passa res. I aquí, si s'han d'esperar 10 minuts, s'enfaden. I en els dos casos, jo faig el mateix, amb els recursos que tinc, amb les maneres de fer i tot plegat. I em diu, hi ha un element molt important que no tenim en compte quan parlem dels valors de les nostres organitzacions, de la nostra activitat, que és preguntar com ens percep la gent
que es tracta amb nosaltres, perquè el nostre, això, els valors del que fem no vindran només per les nostres intencions i les nostres activitats, sinó per les percepcions dels altres, i per tant això va molt lligat a com expliquem el que fem, com comuniquem la nostra activitat, com expliquem el sentit del que fem, etc. Per tant, el que jo voldria dir és que el títol d'aquesta xerrada s'ha de situar no en el vèrtex de dalt, per tant, no té cap sentit que vingui ningú, em perdó, a repetir-los quins són els valors de l'administració pública, sinó que el vèrtex, sinó que el lloc del tema de la discussió d'avui, la relació entre lideratge i valors públics, s'ajuga en contestar-nos nosaltres en la meva àrea, en el meu departament, en la meva secció, en la meva conselleria, com funciona aquesta inevitable tensió entre el que formulem, el que practiquem i el que perceben de nosaltres. Per tant, això què vol dir? Vol dir que quan ens plantegem un problema que diem que té a veure amb els valors, l'hem de situar en aquest nivell. Jo gairebé suggeriria, perquè això és l'única cosa que no podem fer avui i no és la manera ideal segurament de treballar, jo gairebé els suggeriria que mentre jo vaig explicant que inevitablement donaré marcs més o menys generals, cadascú tingui en cap, al cap, dues o tres circumstàncies del seu àmbit, del seu departament, de la seva conselleria, de la seva secció, en la qual situacions concretes en les quals hagi viscut que hi ha un conflicte, una tensió de valors, perquè això que jo pugui anar dient es pregunti, en aquest cas concret, queda, ajuda a il·luminar-ho, s'entén més bé, se situa millor el problema, etc. Passem a la Mafalda. La Mafalda obre el diccionari i llegeix. Democràcia. Del griego demos, pueblo, y kratos, bueno, poder, gobierno que el pueblo ejerce la soberanía. I, vista la definició, es fot a riure i ja no para de riure fins a l'hora d'anar-se'n al llit. Per què? Perquè el problema dels valors no està en la definició i normalment, i aquest és un altre dels punts molt més importants, és que les grans definicions de valors tenen sempre el risc de provocar-nos un fotre'ns-en, com fa la Mafalda, o una certa decepció. Per què? Perquè mai no hi ha un total ajustament entre el que diem i el que són les nostres pràctiques. Si en lloc de fer això posem, de dir democràcia, diem la llista del que diu la Constitució espanyola, la pregunta que ens hauríem de fer és no si la Mafalda, sinó si quants de nosaltres ens posaríem a riure si penséssim en quina és la nostra realitat i anéssim veient això, pues, descentralització, desconcentració, coordinació. Quan preparava això pensava, igual la Constitució belga diu que els servidors públics han d'estar coordinats, però vista com ha anat la policia amb els últims esdeveniments, pues, potser la Mafalda també es fumaria a riure. O poso un altre exemple, la Constitució també diu que les diverses llengües que hi ha a Espanya necessiten, han de ser respectades i seran promogudes, etc, etc, però si algú fa el que jo faig, que ho faig sistemàticament, quan vaig al Museu del Prado, que me'n vaig a la tauleta, on hi ha perfectament exposades al plànol del museu amb 10 o 12 llengües, italià, francès, però també coreà, xinès, japonès, etc, etc, rus, i vostès van allà i diuen, tenen, en castellà, tenen un plànol del museu en català? I la resposta sempre és sí. Aleshores, la persona que hi ha allà s'aixeca, se'n va a l'últim racó d'un calaix que tenen allà, obre el calaix i treu un plec de plànols del museu i em dona, efectivament, un plànol en català. Això fa riure si compares amb el que diu la declaració, que també està a la Constitució. Bueno,
Amb tot això, què vull dir? Vull dir que insisteixo en aquest punt perquè si no, no voldria transmetre una sensació de cinisme. Ens fan falta les declaracions perquè les declaracions ens marquen un ideal, ens marquen un criteri, ens permeten argumentar, ens permeten contrastar, però hem de veure en relació amb les nostres pràctiques què hi ha de tot això. I a més, entre altres coses, perquè amb els valors és molt convenient, en contra de la Mafalda, no fer bromes. Perquè els valors per nosaltres, els que tenim interioritzats, els que ens creiem, són molt importants. Pels humans és molt important. Per una persona que es cregui que és important la coordinació, que això no passi és molt frustrant. I per tant, el que no es poden fer bromes amb aquest tema. Més val no anar de bo per la vida, més val no anar exhibint grans valors i en la pràctica donar alguns elements que això puguin ajustar una mica. Simplement, perquè com que s'ha dit i s'ha assenyalat que en el títol s'ha posat lideratge i valors públics avui, una petita nota sobre l'avui dels valors públics. Una petita nota que simplement és per subratllar-ho perquè tot això ja ho sabem. Això és un estudi que fem que des de fa un temps cada any a ESADE, que és un estudi sobre quins són els valors que predominen en la nostra societat en base a de què parlen els diaris com a temes rellevants. Bueno, això ara és igual. El que m'interessa és que el títol de la conferència no es pot entendre fora de context. No hi ha valors ni servei públic fora de context. Hem de veure quin és el context en això es dona. I el context en el qual ens estem, en què es dona aquesta pregunta és, com bé sabem, que la gent està bàsicament emprenyada en relació a com funcionen les coses. I per tant, més aviat, la percepció que probablement té la gent és que moltes activitats professionals actuen de manera contrària a allò que prediquen. I especialment en el que pertoca a la credibilitat de les administracions públiques. És veritat, aquest és un tema que no és objecte de la xerrada d'avui perquè és una qüestió molt important, és veritat que la confusió davant de l'opinió pública entre administració pública i política i la interrelació entre uns i els altres és difícil de separar, encara que els aquí presents la puguem tenir més o menys clara. En qualsevol cas, la contaminació de com estigui la situació política en relació amb què passa l'administració pública, doncs és inevitable. En aquest anàlisis en els quals no m'entretindré, però bàsicament el que m'interessa dir és que el que hem detectat és que la situació actual, que en paraules boniques diem crisi i en paraules col·loquials he dit abans d'emprenyamenta, és el resultat de moltes diverses crisis, una de les quals és de com funcionen les institucions. I per tant, el que voldria dir, el que voldria subratllar és que parlar de valors públics és parlar d'un element clau de les crisis institucionals que estem tenint. Això com afecta a les declaracions de valors? Afecta amb un punt fonamental que és la confiança. Gestionar valors és gestionar confiança, que en si mateix és un altre valor. La pregunta no és quins són els enunciats que tenim, la pregunta que tots ens hem de fer és en això que estem fent, en el que és la nostra activitat, quina credibilitat hi ha, quina confiança tenim amb tots aquests grans principis que repetim sobre treball en equip, coordinació, servei, etc. Davant d'això, moltes organitzacions públiques i privades, dit sigui de passada, nota a peu de plana, el que estem dient afecta, òbviament, a l'administració pública, els afecta a tots vostès, però afecta també a moltes organitzacions, empreses, ONGs, etc. Que el problema de gestionar la confiança avui és un problema general. Davant d'això, moltes organitzacions, també de l'administració pública, decideixen reaccionar
I com que formulen el problema dient tenim un problema de valors, decideixen reaccionar moltes vegades fent o elaborant o escrivint, cadascú fa el seu aire, un codi ètic, una declaració de valors, una declaració de missió, etc. I aquí ve la pregunta que mai ningú no es fa. Jo ara utilitzaré al llarg de la sessió d'avui la paraula, per no anar-me repetint, que és molt avorrit, la paraula codi per referir-me a qualsevol document, qualsevol de la mena que sigui, que intenta expressar això que és important per a una organització. Per tant, la paraula codi en aquests moments em serveix per dir declaració de valors, declaració de visió, declaració de missió, declaració d'identitat, qualsevol de les paraulletes aquestes que avui es fan servir. La pregunta que ningú no es fa és aquesta. A qui li aprofita que una organització dediqui temps a redactar una declaració d'aquestes? Aquesta és una pregunta, probablement els que no han vingut a classe amb mi saben la resposta, però els que no la saben, que pensin un moment quina resposta donaria. A qui li aprofita, perquè aquesta és una investigació que es va fer, poso tota aquesta llista de journals per dir, no, aquesta és una pregunta no per passar l'estona, no per fer una tertúlia, no perquè la plantegin el Basté o la Terrides, sinó que és una pregunta que va generar una investigació sobre més de 2.000 organitzacions, intentant veure en cada organització que havia decidit fer una declaració de valors, a qui li anava bé, a qui sortia beneficiat pel fet que això es produís. Després de fer tota la investigació amb tots els recursos acadèmics i rigor acadèmic necessari, no sé què hauran pensat cadascú de vostès, la conclusió d'aquesta investigació és, o fou, els grans beneficiats perquè una organització elabori una declaració de valors és la comissió encarregada de redactar-lo. Això que és paradoxal i fa gràcia, ens porta al nucli de la qüestió. Per què són els grans beneficiats? La pregunta és aquesta. Perquè si ho fan bé, el que han hagut de fer per arribar a la redacció és pensar com està l'organització, quina és l'estructura organitzativa, quin és el sistema de valoració, quins són els incentius, quin és el propòsit, quins són els objectius. És a dir, no pots pensar sobre l'organització en termes de valors si no penses directament sobre com funciona l'organització. I aquesta és la qüestió que voldria subratllar. Moltes vegades parlar de valors és parlar de documents i no parlar del que fa l'organització, i moltes vegades quan parlem del que fa l'organització no parlem de valors perquè anem funcionant. Per tant, primer subratllat importantíssim. Potser l'única manera que tenim de parlar de valors és parlar-ne poc i parlar molt d'estructures organitzatives, de projectes, de sistemes de valoració, d'incentius, de sistemes de promoció. Jo recordo una vegada que em van demanar en una organització fer un treball sobre els valors de l'organització i vaig dir, bueno, jo parlaré amb la gent, i em va dir, bueno, i què preguntaràs? Dic, home, preguntaré sobre els valors. Diu, home, doncs si faràs una enquesta, i no faré cap enquesta perquè això no informa de res. Les enquestes només informen no del que li preocupa a la gent, sinó de què li preocupa el que fa l'enquesta. Les enquestes el que ens diuen és què li preocupa el que fa les preguntes, no necessàriament el que fa el de la resposta. Per tant, per saber els valors d'organització, jo què preguntaré? Home, per exemple, aquí, és una pregunta que tots vostès es podrien fer, aquí què s'ha de fer perquè et donin un càrrec? Perquè la resposta a aquesta pregunta són els valors percebuts dins de l'organització. Diguin el que diguin les declaracions. No? Per tant, amb això què volia dir? Què estic subratllant? Que si algú vol contestar, si vostès volen contestar en les seves organitzacions, en les seves àrees, el títol
d'aquesta xerrada, el que han de fer és oblidar-se del títol i començar a plantejar, tot, no ho torno a repetir, el propòsit de l'àrea, el propòsit del departament, el propòsit de la secció, el propòsit de l'escola d'administració pública, el sistema organitzatiu, el sistema de prioritats, tot això. Això són els valors. És aquí on estan. No, si fora d'aquí no sabem on són. No estan posats en lloc. O dit d'altra manera, aquesta és una expressió del José Antonio Marina que a mi em sembla d'una gran lucidesa i que normalment oblidem, que és el següent. Un problema teòric es resol quan coneixes la solució. Un problema matemàtic, el que sigui, tal, quan soluciones el problema, doncs ja està, problema solucionat. En canvi, un problema pràctic no es resol quan coneixes la solució, que és la gran trampa que sempre ens fem, sinó quan la posem en pràctica. Per això és tan perillós o arriscat, o anem baixant el to, s'ha d'anar amb compte, a encarregar el tema dels valors, cosa que moltes organitzacions fan, a gent externa. Perquè aquests el que et donen és la solució. No dic que no hi hagi de gent externa, d'altres coses perquè els profes de SADE ens quedaríem sense feina. Però sí que és un esquema mental molt present. I tenim un problema de valors, a veure si ens aclarim o que algú ens ajudi, a, com diu el Marina, a saber quina és la solució. Falta més coordinació, home, estupendo, ja quedem descansats. Per això, diguem-ne, el risc del protagonisme excessiu, diguin el que vulguin, més igual, de consultors, de professors, de comissions, de task forces, etc., el risc és confondre un problema pràctic amb un problema teòric. I per tant, el risc és aquestes comissions que s'eternitzen discutint si l'adjectiu públic ha d'anar davant o ha de ser el quart, i si la integritat és més important que l'autenticitat o al contrari és més important la coherència, i si hem de posar, i si integritat i coherència és el mateix, i si al final quedem més descansats posant l'un o l'altre. Perquè és la sensació, la temptació de tot, també de molts directius, en aquest terreny, de dir quan conegui la solució ja he resolt el problema. Doncs ens hem de ficar al cap que no hem resolt el problema. Entre altres coses, perquè no es pot parlar dels valors, dels que siguin, més igual, dels que vostès tinguin al cap, dels que posa la Constitució, dels que diu l'Estatut, dels que diu el conseller o la consellera, més igual, simplement dient-los, com si amb això ja tinguéssim la perspectiva general, com si amb això ja ho sapiguéssim tot. Per què? I aquest és el problema de fer aquesta conferència, és l'altre problema de fer aquesta conferència. El primer que els he dit és que aquesta conferència tenia el risc de no fer falta. El segon risc que té aquesta conferència és de ser inútil. Per què? Perquè de valors no es pot parlar fora de context. No significa el mateix, no significa pràcticament, en la pràctica, no significa el mateix servei públic, amb una organització, amb una conselleria, amb una altra, amb un país, amb una altra, sortint d'una crisi, amb una situació expansiva. El significat dels valors ens l'aclarim en el context. Per tant, si no pensem sobre el context, no ens situarem bé. Avancem una mica. Per tant, el que estem dient què és? Que hem de tenir clar el que volem. Això és veritat. Del terreny dels valors. Dit sigui passada, moltes vegades no ho tenim clar. Pregunta a fer-se, tenim clar quin és el projecte del nostre govern? Del que diu, no el que diu, no, quin és el projecte, de la nostra conselleria, de la nostra direcció general, de la nostra secció, quin és el projecte, més enllà d'anar fent coses. Però no només hi ha el que volem fer, diríem, aquí estan els valors, el que volem. No? Molt bé. Però també hi ha les nostres capacitats. Quines capacitats tenim? Quins recursos tenim?
quines competències tenim, quina gent tenim. Això forma part de la nostra realitat. I també forma part de la nostra realitat el que ens deixen fer. És que no n'hi ha prou en que tinguem molt clar el que volem i tinguem molt clar quines competències tenim. És que hi ha determinades circumstàncies que marquen què ens deixen fer en aquesta situació. I per tant, hi ha restriccions pressupostàries o no n'hi ha. Podem contractar gent o no en podem contractar. Hi ha una tensió política o no hi és. El que jo vull dir és que parlar de valors no és parlar del que volem fer, sinó parlar de la intersecció. I aquest seria l'altre subratllat que els voldria emfasitzar. Quan vostès vulguin pensar sobre quina és la realitat dels valors en la seva organització, àrea, departament, més igual, intentin situar-ho en aquest terreny. Perquè avançar en valors no és fer més gran la boleta vermella, no és fer la declaració més estupenda. Avançar en valors se situa en aquesta ampliar l'espai que hi ha entre el que som capaços de fer, el que ens deixen fer i el que volem fer en aquesta circumstància. Per tant, no ens podem comparar amb l'ideal, perquè és una fantasia. Ens hem de comparar amb quin marge tenim per ampliar aquesta intersecció. La llista de valors, aquella que teníem al començament, es juga a donar noms i cognoms a aquesta intersecció. I la temptació que sempre hi ha en moltes organitzacions, també en el servei públic, és que parlar de valors sigui parlar de la boleta vermella i parlar de la blava, posem per cas, sigui ja, aleshores, és això que en diem de vegades despectivament al dia a dia, que al final és on ens ho juguem tot. Per tant, l'altra tesi de fons el que estic plantejant és, insisteixo, no que la declaració no sigui molt important, el que estic dient és que quan pensin en valors, pensin en la seva organització, àrea, departament, conselleria, etcètera, etcètera, quins són els reptes que tenen en la intersecció entre aquests tres components. Per tant, dit amb una imatge, una altra manera de dir el mateix, per tant, no, això m'entretindré, aquest és un famós quadre del Magritte, que tots coneixem, que com bé es llegeix, diu això no és una pipa, quan tu t'ho mires i dius, pues, ja em dirà vostè què és, diu això no és una pipa, és el dibuix d'una pipa. Una pipa és un objecte material determinat. Molt bé, pues, podríem dir això no són valors. Això és l'altra cosa que jo crec que hauríem de tenir al cap. Els valors es veuen en les pràctiques. I per tant, és on ens hem de situar. Quan en la seva organització, que segur que sempre hi haurà algun moment algú que dirà aquí tenim un problema de valors i hem de fer alguna cosa en aquest terreny. La pregunta que s'han de fer no és només si tenen un problema, no és com el redactem, sinó les preguntes que s'han de fer és, primera, què volem resoldre millorant la declaració de valors? Perquè igual passa que el problema no és un altre. Per què volem tenir aquesta declaració? I si això és la solució? De vegades, que hi hagi una crisi de valors no vol dir que la solució sigui reafirmar els valors. Potser de vegades que hi hagi una crisi de valors el que s'ha de fer és canviar l'estructura organitzativa, potser el que s'ha de fer és canviar procediments, potser el que s'ha de fer és canviar persones de lloc. Per tant, de vegades sembla que vulguem resoldre a través del discurs el que no hem sigut capaços de resoldre ni gestionant, ni fent prioritats, ni establint objectius, ni creant un projecte, etc. Per tant, ara passo a la segona part, que és un intent de subratllar alguns components, algunes peces del puzzle de què pot passar, no dic que passi tot, però coses que passen quan intentem contestar la pregunta amb les nostres pràctiques com podem treballar l'àmbit dels valors. Insisteixo, tinguin al cap algun exemple per si això els pot ajudar. Primer element que a mi em sembla molt important. A partir de casos extrems i de males pràctiques es pensa malament. I afegiria, i normalment es parla de valors a partir
de casos extrems i de males pràctiques. És a dir, o sigui, quan va haver-hi el dichós, encara pendent, si, dit sigui de passada, fer del Milet al Palau, jo l'endemà vaig posar per... No vaig de patonant per la vida, però perquè em sembla que és una obvietat. L'endemà vaig posar per escrit una cosa, que és, no sé si això del Palau es resoldrà. El que sé segur és que totes les fundacions ara tindran molts més problemes administratius. Dit sigui d'una altra manera, el risc de pensar sobre casos extrems és que la gent resol els problemes fumigant a tota l'organització. Com que aquí hi ha hagut aquella mala pràctica, o inclús n'hi ha hagut uns quants, és igual, el que fem és sospitar de tothom. Aleshores comencem a regular si es poden rebre regals fins a la quarta cercle de familiar. Parlem de transparència, que jo crec que és un terme del qual convindria debatre bastant. Jo crec que com més transparència es demana, més símptoma de la gran desconfiança que hi ha. I per tant, jo no estic tan segur que la transparència en si mateixa sigui un valor positiu, fora de context. Ens trobem casos que ens hem trobat que s'ha de fer un informe per renovar la subscripció d'una revista d'un departament perquè s'ha de controlar, i s'ha de controlar perquè, pues perquè ha passat no sé què. Per tant, primer criteri, si volen pensar sobre valors, no dic, és evident, que no s'han de tenir les coses clares. No dic que s'han de tenir línies vermelles perquè és una expressió absolutament ara de pau parada per repetida. S'han de tenir clars quins són els límits de l'actuació. Però pensar el treball de l'organització sobre valors a partir de males pràctiques es pensa malament, perquè només es pensa, si serveix la imatge, en fumigar l'organització, i sobretot només es pensa en evitar que passin males pràctiques. Estupendo. Quan ja sabem què és el que no volem que passi, no tenim ni idea de què és el que sí que volem que passi. I el tema dels valors és el que sí que volem que passi. Segon component. Per pensar bé en valors, això sí que, si em permeten, si em donen una mica de confiança, els diria, aquest element que ara els dic és molt important i es fa servir molt poc. Que és no pensar sobre els valors en abstracte, en general, sinó pensar sobre com hem pres determinades decisions. És a dir, la reflexió que hem de fer és a partir de situacions crítiques que hem viscut, coses que hem resolt bé, coses que potser no hem resolt tan bé. Allò és l'espai d'aprenentatge sobre com funcionem amb valors en la nostra organització. I en canvi, de dedicar un mínim de temps de tant en tant a elaborar. Elaborar el què? Elaborar aquelles circumstàncies, aquelles decisions, com les hem preses, què hem tingut en compte, què hem valorat, perquè hem marcat una tendència. Poso un exemple un exemple exagerat, però real, de el que pot representar no atendre de vegades a decisions minúscules que semblen irrellevants. El 1859, a Austràlia, un dels britànics que havien enviat allà, que venia de la noblesa, va dir: a mi m'agrada la cacera. I ara hi ha territori i tot, i m'agrada anar a caçar i no puc anar a caçar, i m'agrada caçar conills. I es va fer portar 24 conills salvatges de Gran Bretanya per poder anar a caçar conills. La pregunta és, que també poden contestar el cap mentalment, als anys 20 Austràlia va arribar al pic de la població de conills, és a dir, del 1859 als anys 20, el pic, el màxim que ha tingut de conills a Austràlia, què diria? 10.000 milions. Si volen la font, la poden trobar. Vull dir, no m'ho invento. En tot cas, algú s'hauria inventat la notícia. 10.000 milions. Això què vol dir?
I la plaga no la tenen resolta, diguem-ne. I ara l'estan intentant resoldre per via infectar conills sense estar segur si la infecció pot passar als humans o no, amb els mosquits, etcètera, etcètera. O sigui, el problema dels conills a Austràlia, que és una tonteria, és un problema brutal. Han hagut de posar milers de quilòmetres de tanca perquè se'l menjaven les collites, tot el que tu vol. És igual. Ara, és una tenen els conills perquè un senyor amb la millor intenció o per divertir-se va decidir que n'hi havien de portar 24 per poder caçar. No? Això és un cas extrem per dir que convé pensar a posteriori sobre les decisions que hem pres per poder treballar per nosaltres, en el nostre context, què signifiquen aquestes coses que diem que són tan importants. Un altre element, un tercer element a tenir en compte també. Quan parlem dels valors en una organització, no estem parlant simplement d'aconseguir que cada persona sigui millor. Després diré que això també. Però no és un problema únicament individual, és un problema de cultura organitzativa. És un problema de dir aquí com fan les coses. Si fem que cadascú, altre cop, amb la millor de les intencions, digui en què es concreten els valors positius, ens podem trobar metafòricament amb això, que és una foto que vaig fer, això és del Raval, del barri del Raval de Barcelona, que és quan cadascú expressa el que és important, el seu aire, el resultat conjunt pot ser que no quadri o que sigui contradictori. Per tant, poso un altre exemple. A l'Hospital de Vic, que funcionava de manera raonablement normal, no van tenir conflicte perquè un senyor, magrebí, la seva senyora havia anat de part i va dir que la nit no marxava. I diu escolti, és que ha de marxar, diu, jo no marxo. Diu, perquè la meva senyora està amb una altra i pot entrar un altre home en aquesta habitació. I jo no puc deixar la meva senyora amb un altre home. Què vull dir amb això? Vull dir que a qualsevol dels detalls concrets, hem d'anar construint, a partir de les realitats concretes, hem d'anar construint els criteris d'actuació de la nostra organització en relació als valors que diem. No ho podem deixar que cadascú vagi decidint en cada moment. Jo he treballat en termes de cultura organitzativa en hospitals, i en hospitals que havien fet una fusió. Les fusions d'organitzacions són molt complicades, com són molt complicades les funcions de conselleries, dit sigui de passada, en la pràctica. Les fusions d'organitzacions són molt complicades. Al cap de 5 anys encara hi ha gent que diu aquest és dels altres i aquest és dels nostres. En aquest hospital portaven 4 anys fusionats. Les infermeres, segons si venien d'un hospital o d'un altre, no és una broma, encara discutien sobre si quan s'ha de girar el malalt en el llit se l'ha de girar per l'esquerra o per la dreta. Si venies d'un dels hospitals previs era evident que s'havia de fer per la dreta, si venies d'un altre dels hospitals era evident que s'havia de fer per l'esquerra. Primera conclusió, compte amb les evidències. Segona conclusió, atenció a les maneres de fer, a les cultures organitzatives. Els valors estan en els hàbits adquirits dins de l'organització. Per tant, fixar-se en alguns que siguin especialment significatius és decisiu perquè els valors percebuts i practicats siguin uns o siguin uns altres. Si he dit això, treballar amb valors és treballar la cultura organitzativa, també he de dir que la cultura no exclou la importància del compromís personal. El problema dels valors és com estem de compromesos amb ells. Jo hi ha una definició molt simple que m'agrada molt d'en Lou Gehrig, que havia sigut el gran jefe de la IBM, sobre què, perquè saben que aquesta és una discussió acadèmicament inacabable sobre què és la cultura organitzativa, però la seva definició jo crec que és molt clara i jo crec que pot ajudar molt a entendre de què estem parlant quan parlem de valors en la cultura organitzativa. Ell deia
¿Qué es la cultura organizativa? La cultura organizativa es lo que la gente hace cuando ningú no la mira. Los valores de una organización, la cultura de la organización, es lo que la gente hace cuando ningú no la mira. Per tant, el que estem dient és que del que es tracta és de veure com identifiquem aquelles maneres de procedir pròpies de l'organització que fan que les persones responguin d'una manera o d'una altra. Cinquè punt. Quan parlem de valors en el servei públic. De lideratge ja he dit que en parlaré al final. Pues que els valors no existeixen sinó s'interpreten. O sigui, la pregunta no és què és el treball en equip, la pregunta és què és el treball en equip en aquesta secció, amb aquesta gent concreta, amb aquestes condicions concretes. I aquesta és la pregunta difícil de resoldre. La definició de treball en equip no costa massa. Poso un exemple. En principi, la bellesa ens sembla que és un valor positiu. En principi, torturar i fer mal als altres és negatiu. I per tant, amb això més o menys estaríem tots d'acord. El problema és que això que sembla obvi deixa de ser-ho, posem per cas, quan el debat és si aquesta persona és un artista o un torturador. Perquè tant, vostès no sé si coneixen gent que els agraden els toros, diguem-ne. Jo tinc amics que els agraden amb passió. Si no, jo no sapigués materialment de què estan parlant, tindria la sensació que m'estan parlant d'una experiència estètica sublim que tenen mirant no sé quina cosa. Si a sobre, dit sigui passada, llegeixen declaracions del José Tomás, jo els asseguro, i no ho dic de broma, que hi ha declaracions del José Tomás explicant què significa per ell torejar, que treuen tota referència als toros, i algunes d'elles sembla que estigui parlant un místic del segle XVI espanyol. Per tant, quina és la qüestió? La qüestió és que els valors es juguen en la interpretació que en fem. I la interpretació que en fem no ens la resol cap consultor. Ens pot ajudar, però només la podem resoldre nosaltres en el nostre departament. No ens la resol cap professor, no ens la resol ningú. Els sabem, però la pregunta és com els interpretem i com els aprenem a interpretar. O dit amb altres paraules, aquesta seqüència, aquesta fantàstica pel·lícula mítica per la meva generació, Annie Hall, en què hi ha un moment, els que l'hagin vist, les vegades que l'hagin vist, recordaran que hi ha una seqüència en què els dos estan parlant i es desdoblen, i el diàleg, cadascú està amb el seu psiquiatre, i el psiquiatre de l'Albi, del Woody Allen, li diu quina és la freqüència de les seves relacions sexuals, l'Albi contesta gairebé mai, uns tres cops per setmana. El psiquiatre de l'Annie, fan l'amor gaire sovint, l'Annie contesta constantment tres cops per setmana. La pregunta no és, quan la pregunta no és quants cops fan l'amor, sinó quina és la freqüència i quina és la valoració que en fan. El mateix fet, poso un altre exemple, perquè tots els exemples que poso són reals de l'administració que he conegut. És un exemple d'un Consell Comarcal en el qual hi ha un moviment a les escoles del Consell Comarcal en la qual ja hi ha els menús a les escoles de cada dia. Es va decidir que també hi hauria un menú per vegetarians. Es va decidir després que hi hauria un menú per celíacs. Després es va decidir que hi hauria un menú sense porc. I la següent pregunta va ser una reivindicació que hi hauria d'haver-hi un menú halal. És molt probable que el sentit d'exemple molts de vostès espontàniament hagin dit home, doncs sí, o hagin dit hasta aquí podíem llegar, o hagin dit com ho deuen haver resolt, o què en fem, això ha passat. El problema no és dir és un valor respectar la diversitat. Perquè ja he dit que amb la definició de valors tots hi estem d'acord mentre no entrem en detalls.
Pero el detall es, ¿hem d'incorporar més a més un menú halal o no? Los valors es juguen aquí. Y per tant, la definición respecto a la diversidad no nos soluciona el problema. Es decir, sí que nos el soluciona porque nos diu, hem de veure com afrontem això, tenim un criteri, però decidir què vol dir respectar la diversitat és el que decideix el responsable en un context organitzatiu, amb unes condicions determinades, i amb això va crear la cultura de l'organització. Aquest és un lloc que això es resol d'aquesta manera, això es resol d'aquesta altra, etc. Per tant, la pregunta passa a ser no quins són els valors de la nostra organització, sino fins a quin punt dediquem un mínim temps a aprendre de les nostres pròpies experiències com anem construint què significa per nosaltres actuar d'acord amb els valors que tenim en el projecte en el qual ens trobem. Vaig posant peces, després ja els dic que intentaré juntar-les totes. Sisè element. Si això que he dit hem de fer, ho hem de fer bé, hem d'escoltar. Atenció, escoltar no vol dir fer cas, escoltar vol dir escoltar. I escoltar vol dir prendre seriosament. Però escoltar vol dir escoltar en el sentit de dir no m'he de mirar el problema des de mi mateix. Pues d'aquesta imatge, perdó, no només des de mi mateix, sinó tots tenim patrons adquirits de resposta. Tots tenim patrons adquirits de resposta davant dels problemes. Com vivim a pressió per la feina que tenim i per les circumstàncies que tenim, el més còmode és que tirem tots a respondre, tots, jo també, tots, tirem de patrons, la manera com hem actuat sempre, la manera com sempre, i per tant escoltem relativament poc. De tant en tant hem de veure si els nostres patrons són els ajustats. Això, aquesta imatge que hi ha aquí, simplement per rememorar un conte oriental que intenta reflectir això. El conte oriental diu simplement una persona va agafar una llagosta i li anava dient salta, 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 i la llagosta saltava. I va decidir tallar-li les potes i li va dir salta, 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 i no saltava. I la persona diu, conclusió, quan la llagosta li talles les potes es torna sorda. Què vol subratllar? La imatge aquesta vol subratllar la tendència que tots tenim a mirar els problemes i la seva interpretació des dels nostres esquemes mentals. I per tant, si els valors ajuden en la interpretació, hem de contrastar interpretacions, sigui amb gent del nostre equip, sigui amb gent de fora, sigui amb els usuaris. No dic que s'hagi de fer sempre, recordo el que he dit abans, de fer-ho a partir de situacions o experiències especialment significatives. Perquè si no, tots continuem pensant des del nostre esquema. Tornem a la Mafalda. Esta palomita no sabe lo que es el dinero y sin embargo es feliz. ¿Vos creéis que el dinero es todo en esta vida, Manolito? No, por supuesto, el dinero no es todo. También están los cheques. Si no escoltem i ens contrastem, repetim la manera... diguem-ne... Aquelles infermeres no discutien que un dels aspectes fonamentals del treball d'infermeria és tenir cura dels pacients. Aquelles infermeres discutien si tenir cura dels pacients vol dir girar-los per l'esquerra o girar-los per la dreta. I aquesta és la discussió on s'acaba jugant moltes vegades el tema dels valors. Dues consideracions més d'aquesta llista i entrem a... En tota organització, aquest és el gran altre, un altre dels grans temes que s'obliden quan les organitzacions volen treballar amb valors, no hi ha només els valors, que era la llista del començament, sinó hi ha també el que es valora en la pràctica, els valors practicats, que jo prefereixo dir que aquí què és el que es valora. Aquest és un altre... tema de la Mafalda, però una miqueta per insistir en aquest punt. Què és este recorte de diario, Manolito? La cotización del mercado de valores morales, espirituales, artísticos, humanos, no, no, de los que sirven. En totes organitzacions hi ha els valors
que serveixen per funcionar una organització. Això ho passo ràpid, però el que m'interessa és la idea. En tota organització, a tota, la seva, aquesta casa, ESADE, el Barça, la màfia, en tota organització hi ha el que es valora de paraula i el que es valora en la pràctica. Quan parlem de valors, si només pensem en el que es valora de paraula, pensem en allò que sí que es valora de paraula i allò que es diu però no es practica. Però en tota organització estan arrelats molts components que es valoren i estan profundament presents, que és allò que no es valora de paraula, però es valora en la pràctica. I aquest és un exercici que tots vostès poden fer. I ara els hi poso un exemple en brut, perquè és com es treballa, però d'aquest quadrant. Què passa en moltes organitzacions, en algunes organitzacions en les quals hi ha moltes coses que es valoren en la pràctica i estan molt arrelades, que es valoren en la pràctica vol dir que formen part de la cultura i que no es valoren de paraula. És un exemple, jo us asseguro que he treballat en moltes organitzacions i si féssim la seva o qualsevol altra no diferiria molt en molts aspectes. Ara veuran aquí una llista feta, perquè és una llista per treballar, però de coses que en una organització es valoren en la pràctica. I algunes d'elles poden pensar fins a quin punt estan presents potser a la seva o es coneixen de prop. Per exemple, no qüestionar el jefe. No te quejes. Fer la pilota. No montar polos. No coger bajas. Decir que sí. Dejarse ver. Amiguismo. Hacer más con menos, això em sona molt. No queixar-se. Búscate la vida. I així successivament. Tots aquests elements, no crear problemes, és un altre molt habitual. Tots aquests elements que es valoren en la pràctica, tots sabem en les nostres organitzacions si es valora o no deixar-se veure o fer passadissos. Algunes sí, algunes no. O tots sabem a les nostres organitzacions com està vist plantejar problemes o fer preguntes. Això que es valora en la pràctica, que està arrelat i que no hi pensem, funciona. Per què funciona? Funciona perquè actuar d'aquesta manera ha servit històricament per sobreviure en l'organització i encara serveix. Però això que es valora en la pràctica moltes vegades funciona com a contravalor. Ja podem dir que en aquesta organització volem la innovació, que si el que sabem que en la pràctica es valora és no crear problemes o dir que sí a tot, o no qüestionar el jefe, i després ens preguntem com és que aquí no innova ningú. Home, esclar, és que no és que no innovi ningú, no és que la gent no estigui d'acord amb la innovació, és que estan arrelats en la pràctica organitzativa maneres de fer que tots sabem que es valoren, que evidentment no estan a cap declaració, però que tots sabem que si no actuem d'aquella manera ho tenim negre en aquest entorn. Per tant, treballar amb valors és treballar identificant bé què és el que es valora en la pràctica per identificar si allà estan els contravalors que expliquen que allò que diem no funciona. No sé si m'he explicat, però la idea aquesta d'atendre en una organització no únicament si es compleix o no el que es diu, sinó també què es valora en la pràctica, i moltes vegades no es diu. Entre altres coses, per què? Entre altres coses, perquè prendre decisions no és decidir entre el bé i el mal, entre fer-ho bé o malament, i això és molt fàcil, almenys en teoria, s'han de fer les coses bé. El problema és que en les situacions concretes, la situació concreta, no permet simultàniament satisfer tots els valors que proclamem. És a dir, és el que intenta fer massa sintèticament la part que tenen a la dreta.
En una situació concreta, el valor A, el B i el C, que estan tots en la declaració, en aquella situació tots alhora no pot ser. Recordo un cas, un arquitecte municipal, que o es dedicava al pla de barris o es dedicava a seguir els projectes municipals, visar-los, fer-los, etc. I el regidor tenia clar que les dues coses no podien ser. Tenia només aquell arquitecte, vull dir, no hi havia més. No valoraven el pla de barris? No valoraven els projectes? Sí, sí, és que ho valoraven tot, perquè en les declaracions es valora tot. Ara, en aquella situació concreta, les dues coses alhora no semblaven viables. Per tant, el problema que tenim sempre amb els valors, per això és important interpretar, és com resolem la tensió que hi ha en situacions concretes entre opcions que els satisfan de manera més o menys directa. Bé, bueno, com vaig una mica just de temps, em salto el següent. Perquè... I anem a la part final. Si tot això que he dit és veritat, jo crec que és veritat i que s'ha de tenir en compte, queda la pregunta, bueno, però val la pena tenir aquestes declaracions? Dic, home, en principi sí, entre altres coses perquè les coses que diem són importants. Per tant, la manera com una organització es formula és important. Si volem tornar a un codic del Peric, en Inglaterra se llaman servidores públicos, aquí funcionarios del Estado, que cada qual saque la conclusió que quiera. Les paraules són importants. És més, hi ha una altra cosa en la qual insistiria, que és una altra idea que pot semblar abstracta però és tremendament pràctica. Una organització és el resultat de les converses que tenen les persones que en formen part. Repeteixo això, que és un altre element que jo crec que hem de tenir molt en compte. Una organització és el resultat de les converses de les persones que en formen part. De què parla la gent? Per tant, les maneres de parlar són importants. Ara, és important tenir declaracions de valors si no oblidem que no necessitem només documents, sinó que sobretot necessitem històries de vida. Jo crec que les organitzacions aprofitem poc el reconèixer les bones històries que tenim, els bons exemples que tenim. I per tant, una vegada li vaig dir a una persona d'una entitat financera que feien vídeos explicant els valors i tot plegat, dic, per què no feu vídeos, ja que feu això de comunicació interna i tot, en què expliqueu històries de gent que ha resolt una situació d'acord amb el que... És a dir, gent que fa les coses ben fetes. Normalment tractem molt malament a la gent que funciona bé. No sé per què, però és així. Sobre a la gent que funciona bé, com que funciona bé, la sobrecarreguem de feina fins que deixa de funcionar bé, perquè està sobrecarregada de feina. Per tant, treballar amb valors és posar sota el focus històries positives de l'organització. I això no cal fer-ho en un vídeo, com feia en aquella entitat financera, es pot fer en les maneres d'explicar-nos, en la manera quan fem propostes, en la manera com es transmeten les coses dins de l'organització, etc. Entre altres coses, per què? Perquè els codis per si sols no resolen el més important que volen resoldre, que és no creen compromís, no generen pràctiques per si mateixos, tenen els seus límits, que són els que ja he esmentat. I per tant, si no vinculem les declaracions a les històries, a les decisions i als projectes, no ens entendrem. Dit amb altres paraules, això és un primer resum que és bastant obvi de tot el que he dit, en una organització tan important són, quan parlem de valors, tan importants són els continguts com els processos. I una altra cosa molt important és sempre que parlem de valors ens hem de preguntar què pretenem parlant de valors. Perquè no és el mateix parlar de valors per voler mantenir el compliment d'una manera d'actuar que per voler modificar el comportament, que voler generar compromís, que voler ser inspiradors, que voler ser
com són els valors fonts d'innovació. Al darrere d'aquestes sis paraules hi podríem posar qualsevol dels termes que hem posat al començament. La pregunta és, quan parlem de qualsevol cosa, de participació, de transparència, clar, fixin-se, transparència, tornem a l'exemple del començament. Transparència per què? Per haver de complir més normes? Transparència perquè la gent actuï d'una determinada manera? Transparència per trobar noves formes, innovar amb noves formes de relació? Què busquem? Perquè ens podríem trobar que tots estem d'acord amb la transparència, però uns només els hi preocupa el compliment i uns altres només els hi preocupa que la gent sigui molt més compromesa amb l'organització. Amb la qual cosa, utilitzem la mateixa paraula, però no estem parlant del mateix. Aquest llibre, que és un llibre que està molt bé, és aquests llibres que fan els americans, que els fan molt bé, que vol dir que semblen molt senzills, que semblen molt simples i que són menys fàcil del que sembla de fer-los. Per tant, ara el que diré semblarà una crítica al llibre i és una lloança. El resum del llibre està en el títol. Ara començarem a parlar de lideratge. El lideratge és transmetre el perquè del que fem. Però no el perquè abstracte, sinó el perquè en les decisions, en les maneres de fer, en les maneres d'actuar, en les interpretacions, etc. etc. És el perquè dins del que fem. Per tant, el llibre el que ve a dir és totes les organitzacions més o menys saben què fan, tots vostès podrien contestar què fan, el com, diu el llibre, no totes ho saben, no vol dir que no hi hagi un com, sinó que totes ho saben i quan canvien les circumstàncies no saben què fer, perquè no s'han plantejat mai com fan les coses, i el perquè les organitzacions el treballen molt poc. I el llibre diu, la clau és el per què. Perquè situats en el per què, podrem respondre quan les circumstàncies canviïn, perquè ens guiarà el per què. Si estem situats en el què, quan les circumstàncies canviïn, quan el conseller canviï, quan el director general canviï, quedarem penjats. En canvi, si compartim un per què, que això és fer un projecte, el projecte no és tenir objectius, és compartir un per què. A vegades tenim objectius sense per què. Quants de nosaltres tenim la sensació de que les nostres organitzacions fan canvis, etc., es fan coses i el per què o no se sap o encara pitjor, es deixa inconscientment a la lliure interpretació de cadascú i cadascú, tots en el nostre cap, tenim un per què diferent de per què es fan determinades coses. La clau és el per què lligat al què i al com, o sigui, quina és l'altra temptació? L'altra temptació és, i ho faig expressament, dir el per què ho resolen els llibres i SAD. Però després tornem perquè el què i el com ja funciona. Vale? La idea és tenim perquès que ens toquin, no mentals, els valors ens toquen, tenim perquès de com estem resolent les tensions, els conflictes. La proposta del menjar halal, on hem de situar el debat sobre quina resposta hem de donar a aquesta demanda que hi és. Recapitulem. Parlar de lideratge, per tant, i valors públics, avui implica, i aquí tenen la llista, que és per repassar el que he dit, és igual, però simplement per recordar-ho. Ni pensar només a partir de casos extrems, no pensar en abstractes sinó a partir de circumstàncies, atendre la cultura, etc. etc. Aquestes són les peces. Com podem integrar aquestes peces? Primera, ja anem a parlar de lideratge 5 o 10 minuts més, perquè vostès diran, home, si era la primera paraula de la ponència, dic sí, però és que el lideratge arriba sempre al final, és el resultat de tot l'anterior. Si volem començar pel lideratge, anirem malament. Primera, obliden-se d'aquesta mania que s'ha instal·lat, entre les coses importada, de dir que una cosa són els líders, una altra cosa són els gestors, una cosa són els líders, una altra cosa són els directors,
Oblidin també aquesta dichosa expressió tan repetida, és que avui no tenim líders com abans, que jo crec que l'única resposta possible a aquesta afirmació és dir-li a la persona que digui, simplement contestar-li dient-li, no tenim líders com abans perquè no som abans. Perquè ara és un altre temps i probablement els líders d'abans no són els que ara ens fan falta, i així successivament. Per tant, acabin amb aquesta idea de que uns saben dirigir i uns altres... No. El lideratge forma part, és un component més, de la capacitat d'exercir responsabilitats en una organització. I per tant, no és que el lideratge sigui la part bonica de dir això que a vegades s'ha fet, el lideratge, el líder inspira, motiva i tot, i després el pobre directiu organitza, controla. No, els valors estan en tot. No és que aquell pobre desgraciat... És que a vegades hi ha un discurs sobre el lideratge que jo li vaig dir una vegada a un col·lega, si seguim parlant així ningú voldrà ser directiu, perquè el que té gràcia és ser líder, que és que té visions, inspira, motiva, tal. I en canvi el pobre directiu, que l'única cosa que fa és que les coses funcionin, doncs aquest, res, que funcioni. Bueno, és, va junt, amb graus diversos, però va junts. I els valors aquests que teníem al començament han d'estar en totes aquestes dimensions. Per tant, compte amb els discursos sobre els líders, no sé què. Bueno, això també a nosaltres que és igual. Per tant, tornem-hi, Això és per recopilar també. Lideratge, però abans he dit, valors públics es juguen en la intersecció, no en repetir el que volem fer, en la intersecció. El líder no és el que diu el que volem fer, el líder és el que és capaç d'ampliar l'espai d'intersecció. Aquí on es juga el lideratge? En dinamitzar l'organització perquè l'organització ampliï les capacitats que té, s'enfronti millor a les circumstàncies i no deixi de tenir clar quin és el propòsit. Per tant, els valors, el lideratge i valor públic avui que es mou en el terreny que volem fer ens fa poca falta, sincerament. El que ens fa falta és... Cadascú en la seva responsabilitat, perquè tots tenim la que tenim, com amplia aquesta intersecció. Per tant, quan pensin en el tema de la conferència, si el tema els preocupa, pensin si en les seves circumstàncies el que està donant-se és això. Això ho salto perquè vol dir simplement el mateix, però era per explicar-ho, el mateix que ara diré ara. Això ho tenen en el llibre, aquell que he dit al començament, està molt de moda i està molt bé, ho dic en sèrio, està molt bé, la idea aquesta de, que és una paraula que jo crec encertada, la infraestructura ètica. Si volem valors, els valors els hi hem de donar una infraestructura. Els valors hem de veure quines peces de l'organització ens juguen a favor del que diem. Per tant, hi ha una sèrie d'elements d'aquesta infraestructura que allà la poden trobar explicada, evidentment falta, necessita projecte. O sigui, tenim, insisteixo en aquesta idea perquè és rellevant pel que estem dient. Moltes vegades tenim molts objectius i poc projecte i confonem les dues coses. Òbviament, és suïcida creure's que podem tenir projectes sense objectius. Però normalment el que jo constato és el contrari. La tendència a dir que amb objectius ja en tenim prou. Jo de vegades faig el comentari de dir, ens hauríem de preguntar per què en el seu famós discurs Martin Luther King va dir "he tingut un somni" i no va dir "he tingut un pla estratègic". Per què? Perquè la gent necessita un somni. I moltes vegades, encara que no ho diem així, el missatge que estem donant és que tenim un pla estratègic, que està molt bé. És a dir, que ja m'entenen, no estic dient que això no s'hagi de tenir. Però hem de vincular les dues coses, hem de tenir projecte. Per tant, bueno, dins del projecte podem tenir codis. Jo només volia subratllar de tots aquests elements que allà estan explicats, un que sempre s'oblida quan es parla de valors públics, lideratge, etc. Que és
les condicions laborals han de ser coherents amb el discurs que es té. És a dir, si un té la sensació que el paguen per no crear problemes, o si un té la sensació que el paguen per evitar-li marrons al jefe, aquests seran els valors que el guiaran. Per tant, les condicions laborals també vol dir els sistemes de promoció. Digue'm a qui promociones i com el promociones i et diré què valores. Si tu dius que les de, si, diguem-ne, si nosaltres diem que la declaració, que aquí és molt important el treball en equip, però els que promocionen són els que van a saco, diu, bueno, ja ho he entès, eh? No, no cal que m'ho segueixi explicant. Que m'explico? Per tant, és aquest conjunt d'elements que configuren la infraestructura. Per tant, vostès també poden pensar aquesta infraestructura com la tenim a la Generalitat, al Departament, a la Conselleria, etc. Però és el conjunt, és aquest conjunt el que permet parlar de valors públics. Fixi-se que hi són els codis, les declaracions també hi són, però és el conjunt. I acabo. Normalment, per intentar donar resposta al títol de la conferència, hauríem de tenir en compte que a tota organització hi ha un cicle que hauríem de veure en cada moment on estem situats, perquè és el cicle de la vida. No és com, ara penso això gairebé és una frase del Rei León, però no estic pensant, no estic pensant en el Rei León. Però és el cicle de la vida organitzativa en relació al tema de la conferència, lideratge i valors. Perquè la primera és tenir consciència de quins valors i contravalors tenim a la nostra organització. I per tant, de quina relació hi ha entre el que diem i les pràctiques que tenim. Una part de diagnosi. Per tant, hi ha d'haver una part de formulació, amb què ens volem identificar, quins són els valors que ens orienten. I per tant, però això vol dir també en què hauríem de millorar. O sigui, la pregunta no és, aquí hem de millorar amb el treball en equip. Fatal. El que m'interessa saber és si per vostè millorar el treball en equip vol dir, què vol dir? Donar més informació, fer més reunions, fer millor les reunions, fer menys reunions, comunicar internament, ser més participatius, i participatius en què? És a dir, identificar en què convé millorar si diem que això és important. Hi ha una tercera fase que és com això que diem ho apliquem, això és bastant convencional aparentment, però és així, i òbviament hi ha una cosa que no es fa mai, que és dir quins indicadors podem tenir de què avancem en els valors que estem dient. Si un dels valors que hem vist al començament és la coordinació, com podem saber a 31 de desembre que aquest any hem millorat en coordinació? O sigui, la pregunta no és dir, o sigui, el que no serveix és fer una reunió per dir ens hem de coordinar més. O sigui, el que hem d'identificar és per nosaltres què vol dir coordinar-nos. És que en allà es coordinen d'una altra manera, a veure què podem aprendre, però el que m'interessa saber és com interpreto avui què vol dir coordinar-nos. I un cop tenim tot això, aleshores ve el lideratge. És a dir, fins a quin punt els que ocupen els líders realment impulsen aquest cicle de la vida, no del Rei León, sinó dels valors de l'organització. I no oblidar el tema de pensar sobre casos concrets, etc. Bueno, això que fem els professors, que anem dient bueno, doncs això s'ha d'anar lligant, és veritat que en la pràctica això també ha de funcionar així, però ara no m'entretinc perquè això... Aquesta seria, però no ho faré, repetir el mateix esquema però fent les preguntes que hi ha al darrere de la qüestió, perquè el que vull acabar és parlant de lideratge. Ara sí. Primera qüestió. El que ens interessa no és el lideratge, sinó el bon lideratge. Primera cosa en la qual jo insistiria. Lideratges n'hi ha de moltes menes. Hi ha lideratges tòxics. Hi ha toxicitat a les organitzacions.
i pot haver-hi toxicitat en el lideratge. Per tant, la pregunta és per nosaltres, amb la nostra problemàtica, què és el bon lideratge. Aleshores, fixi-se. Segona confusió que tenim una batalla per veure... Jo sempre dic, mirin, de totes les coses que explico sobre aquest tema, si es quedessin amb això ja en tindria prou. Que és que en les nostres organitzacions, en el nostre país, etcètera, etcètera, quan parlem de lideratge, tenim tendència a confondre lideratge i líder. El líder cal perquè hi hagi lideratge, però no és l'única cosa que es necessita. En primer lloc, perquè hi hagi bon lideratge es necessita un propòsit. Es necessita un projecte. El que justifica que hi hagi líders i seguidors és el projecte que comparteixen, no el collonut que és el líder. Per tant, el lideratge juga en aquest triangle. I en aquest triangle el que passa és que el líder no és el que va dalt, no és el que està dalt, és el que és capaç d'impulsar això, que de vegades no és necessàriament el que mana. Què vol dir això? Vol dir que el lideratge inclou la qualitat personal del líder, inclou la qualitat de la gent que està compromesa amb el projecte en relació a aquest líder i, per tant, inclou la relació que hi ha entre uns i els altres. El lideratge no depèn únicament del líder, depèn de si els que no fem el paper del líder, amb quina actitud hi estem. Tenim capacitat de crítica, qüestionem, aportem, estem involucrats i sobretot compartim el projecte o no. Per pensar el lideratge, tan important és pensar com funciona el líder com com funciona la gent. I el lideratge inclou com els que no fem de líder, suposem, fem d'equip, fem de seguidor. Això també forma part del bon lideratge. El lideratge no es redueix a la figura del líder i no s'explica sense quin és el propòsit comú que ens guia. La confusió o la identificació del líder amb el projecte és una altra de les coses nocives que tenim. L'important és quin és el projecte que compartim i, òbviament, aleshores, seria rebobinar-ho tot, com funcionem per arribar cap aquí. Per tant, quan parlem, quan pensin en lideratge, no pensin només, suposem, que a vegades jo això ho penso, jo no soc, en aquesta situació jo no soc un líder, però això no vol dir que no estigui involucrat en el lideratge, perquè la meva contribució al lideratge és com estic jo en aquesta situació. Si ho fem pesar tot sobre la figura del líder, probablement ens suïcidem i, a més, no té continuïtat, perquè l'important és al final quin és el projecte que ens mou i ens motiva. I, per últim, tot això dins d'un context. Per tant, una vegada més aquest triangulet pot ser més o menys maco, però no serveix de res si no diem cadascú amb aquesta... Per tant, o sigui, el que jo estic fent fins ara és molt fàcil. L'important és dir, s'ha d'això com ho contestem. Perquè és en cada un dels contextos que ho hem de resoldre. Vale? Per tant, en resum, doncs, el que els volia plantejar és bàsicament aquesta idea de que el bon lideratge és com construïm relacions en relació a un projecte, com construïm relacions en relació a un projecte, les relacions dins d'una organització, les relacions formals, les informals. I la segona cosa que volia subratllar era que per aclarir-nos sobre els valors, on no hem de posar el pes és en l'element declaratiu. No perquè no sigui important, sinó que perquè segur que ja el tenim. El que hem de posar el pes és en veure com en les nostres maneres de procedir, les nostres cultures organitzatives, els nostres incidents crítics, els nostres compromisos personals, les nostres preses de decisions, com això està present i com dediquem temps a cuidar
a cuidar la atención a cómo en las nuestras vidas y procedimientos ordinarios aquests elements es mantenen vius. Porque lo que importa es el per qué. Y si el per qué no el tenim vinculat amb el qué, que es lo que nos pasa habitualmente, si el per qué no el tenim vinculat amb el qué, al final vivimos esquizofrénicamente y probablemente acabamos muy deprimidos porque nos sembla que aquellos valores ideales en la práctica no tiran. Pues, fins aquí, la meva esperanza es que almenys alguna cosa els pugui haver ajudat, y en qualsevol cas, pues, gracias por haber aguantat fins ara.